No. Bueno, en relació amb aquesta, si teniu una cita, què preferiu? Portar-la aquí al poble o que... Música per King i Carlos i Baixasots. Maca rima català, Johnny, Johnny, John. MGT los socis. Bones a tots, juncosans i juncosanes, paios i paies rurals, gent incorrecta, macarres catalans i moltes coses més que sou, però que no direm, perquè si no això no s'acabaria mai. Nou episodi, segon episodi consecutiu amb convidat, l'últim va ser l'Adrià ja fa uns quants dies, vull dir, ens hem columpiat una mica aquesta vegada. Un mes, no? Quasi? Més, no? Com va ser el carnaval? 14 de març. 14 de març? Sí, quasi 2 mesos. Hòsties, sense anar la flapa. Estem molt ocupats, el Martí no podia vindre i l'hem tingut que espavilar, que si no, no el gravem ni a l'estiu. Bueno, benvingut Martí, per fin el tenim aquí. Moltes gràcies. Estàs content de vindre? Sí, estic molt content de la invitació. Vale, doncs com fem amb els convidats, abans de començar a xerrar ni res, farem les 20 preguntes ràpides. A veure si el Martí pot superar a l'Adrià i ficar el primer al rànquing. L'Adrià com va fer? Ens en recordem? No, però... Un minut i poc, no? Després ho ficaré, bueno, quan ho edita ho ficaré tot. L'Adrià i el de la Susana. Sí. Vale, 3, 2, 1 i... Futbol sala o futbol 11? Futbol sala. Hobby fora del futbol sala? Llegir. Gol de falta o de jugada? Gol de jugada. Sèrie preferida? Peaky Blinders. Toma ja. Pista plena o partit tranquil? Pista plena. Rival que et motiva més jugar? El Arbeca. Plat preferit de menjar? Macarrons gratinats. Toma ja. Música al vestidor abans del partit, sí o no? No. Pavelló més difícil aquest any? Binèfar. Entrenar o jugar? Entrenar. Estil musical preferit? Rap. Quin és el teu jugador preferit de futbol? Pedri. Pedri. Alguna mania abans dels partits? Sí, em dona una volta sencera al camp. Vale. Actitud o qualitat als jugadors? Actitud. Guanyar l'últim segon o de pallissa? Guanyar l'últim segon. Birra o cubata? Birra. Defineix l'equip en una paraula. Motivació. Pròxim destí de viatge que t'agradaria anar? Londres. El teu lloc preferit de Juncosa? La plaça al mig del món. I una virtut teva? Va, Martí, que anaves molt bé. Qualsevol cosa. Ha sigut cabron aquí, La cooperació. Vale. Vinga. Un minut amb 14. Molt bé, tio, molt bé. No, crec que guanyes, eh? Sí, sí, sí. Bueno, però Aquesta última s'ha encallat, perquè has estat com a 6 o 7 segons. L'Adrià també se va encallar en una al principi i la va passar, jo penso. Però és que clar... La va tornar a respondre. És que quan te pregunten algo personal és quan més costa, saps? No, és... Molt bé, tio, molt bé. Però que aquesta última... Ja, és que... El Pedri, tio. Sí, 100%. No és el Messi? No. Home, però pensar que dius... Ara No, molt del- actual, saps? Home, com de tota la història és el Messi, sí, de sobres, no tinc cap dubte, però ara mateix he pensat en el Barça actual i he dit el jugador que m'agrada més. S'ha ficat super... s'ha concentrat un munt. No, anava a guanyar el tio, eh? Sí. Hombre, quan m'has dit que l'he guanyat l'Adrià, dic l'he superat. Ara que has dit això de Peaky Blinders, t'has vist la pel·li? Sí. Hòstia, És que jo encara no, molt fluixa, eh? Sí. Jo m'estic tornant a mirar la sèrie una altra vegada. Mira-te-la, jo no et vull... però jo, comparant amb la sèrie... Si t'has vist la sèrie, la pel·lícula és molt fluixa. Però és per expectatives? Perquè Sí, esperava que fos sí, millor? és per expectatives, O perquè perquè- realment està a l'alçada d'una temporada, com l'última? Jo me l'he vist 2 vegades, la pel·lícula, perquè La pel·li? me la vaig mirar un cop i vaig dir, hòstia, no pot ser que m'hagi deixat tan així... Ja, com sin res. Sí, me la vaig tornar a mirar i sí. Ja. Jo potser també, és la sèrie que més m'agrada i tenia les expectatives superaltes com a un gran final i per a mi no van arribar a l'altura. Té coses guais. Sí. Home, és que s'ha esperat 4 anys, no, per a fer-la. Té 2 o 3 escenes molt xules, però per mi la trama com a tal no iguala cap temporada. Ja. I que s'han carregat també a tants personatges que no en deuen quedar gaire. Bueno, també la sèrie s'havia d'acabar així, no? Sí. Sí, al final... Bueno, Amb la vida que portaven. a mi m'encanta també Peaky Blinders. Oh, ja m'encanta. Sí, està molt ben ambientada també. Vale, passem a l'actualitat, no? Vale, passem a l'actualitat. Lo que opinan de mí me da igual. Yo no soy falso ni hipócrita. Yo digo las cosas en la cara. Quien gusta de mí gusta, quien no le gusta, no le gusta. Y la vida es así. Que mos ha passat més d'un dia, eh? Sí, De començar ja. i... Bueno, i que pots tan valentones Actualitat. La calçotada no cal que parlem perquè ja ha passat un mes també. Però bueno, va anar bé o no? Jo no estava. Tu no estaves. Com va anar? Sí, jo m'ho vaig passar molt bé, la veritat. Tenia poques expectatives, però ens va fer un dia Xulo. molt bo i jo m'ho vaig passar molt bé, la veritat.
Sí, a la plaça tanta gent com no faci bo és una merda, perquè va passar l'any passat. Sí, sí, Que no l'any passat se va vam fer. tenir que menjar al Sí, local. bueno, la gent se van agrupant per colles i ja està, que també està bé, però... Ja, però allà és molt més guai, fas més poble, tots junts. Jo vaig tenir visites, ho vam passar molt bé també, la veritat. I érem bastanta gent, no érem quasi 200. Sí, sí. I bueno, és això, feia caloreta però estava tapat, llavors se podia estar. I va coincidir que era Tardeo a Bellaguarda, o sigui que podem palmar una cosa amb l'altra. Plan perfecte. Sí, sí. Tardeu d'aquestos que s'allarguen. Sí, Tardeo, que no era Tardeo només. Però bueno, molt bé, va sortir bé. Va sortir bé. Guai. I l'últim va ser la inauguració dels pisos de l'Ajuntament, no sé si veu estar. Sí, jo sí. Vale. Molt bé, molt xulos. Va ser el fin de passat, no? El dijous passat, sí, molt bé. Guai. A veure si fica bona gent i... De moment no tenim a ningú. Bueno, De moment no tenim a ningú que si s'hagi algú està interessant, aquesta setmana. els pisos que només tenen una habitació, el lloguer són 250, si Sí. no m'equivoco, mensuals, i el que hi ha 2 habitacions, 350. Me penso que sí. I lo dels gastos d'escala no me'n recordo com anava. Els gastos, clar, van a part. Però bueno, deuen ser, tenint en compte que és municipal, deuen ser prou Baixos, assequibles. sí. Estan les bases publicades a la web, això sí, i a l'Instagram... Bueno, a la web estan les bases, en plan Estan per descarregar i estan tal. Però de moment, per lo que sé, no s'ha presentat a ningú. Bueno, o sigui a poc que a poc, també. Fa poc, Potser se modifiquen. És que penseu que hi ha un mes només per presentar-se. És com una subvenció. I quan s'acaba aquest mes? Perdiste l'oportunitat. No, home, no. Vull dir, sí. No s'hi podrà ficar mai ningú. S'haurà de, no sé, s'haurà de fer una altra convocatòria, però la convocatòria és un mes només. Ah, però... Bueno, no ho sé, no sé com funciona. No sé, bueno, en teoria s'haurien de modificar les bases per a allargar-ho, i en teoria s'hi pot presentar tothom qui vulgui, o sigui, no hi ha un marge, no hi ha un requisit d'edat, sí que puntua més si ets jove o tens família. Si ets al poble, treballes al poble, aquestes coses sí que puntuen més, però bueno. Que està molt bé, la iniciativa és bona. Sí. A veure si entra un bon profit d'això. Bueno, de moment tenim això. El gimnàs, volia dir que hem afegit 2 cosetes més al gimnàs, Bueno, a poc a poc. que també està bé. No afegiu més coses perquè al final no hi cabrem. Total. Perquè al final no hi cabrem. Ahir li vaig fotre un cop, però desplaçant la barra del Ja, és una mica incòmode canviar del... Canviar de sala, tio. Sí. Li vaig fotre un cop a la paret i dic, uah, menys mal que li he fet Però jo. ara heu de canviar de lloc tot Sí. i ja quedarà Sí. puesto. I una altra cosa que volia comentar, i és que estem començant a quadrar un track, o sigui, una ruta turística, una ruta turística per senyalitzar aquí el poble, que en teoria ho hauríem de tenir fet aquest any, ¿vale? No sé quan ho tindrem fet, però bueno, la idea és com promocionar les rutes que tenim aquí a Juncosa, que passi per tot el que és el patrimoni de la pedra de l'aigua, el patrimoni de l'aigua que hi ha al voltant de Juncosa, tot el que és Safareig, la Font Vella, el dipòsit, i bueno, incloure església, ermita, tot això, i en teoria això hauria d'estar fet aquest any i estem ja en ello, saps? Que també és un bon plan, la veritat. Que tenim una bona inversió, saps? Per a dedicar això. I pot quedar molt xulo, tio. Sí. Pot quedar molt xulo. Tot el que sigui que vingui gent. Sí. Bueno, ja no només per la gent de fora, Però sinó fer conèixer- per la gent d'aquí. Que moltes vegades no ho vas a veure perquè ja és del poble i... Ja, Sí. I si tu plantegen bé és bonic veure-ho també. I que al final la gent quan se'n va a caminar se'n va per la carretera, perquè no té una ruta Ja. propera al poble que pugui sortir des d'aquí i ja fer-la i fer-la circular i tornar, o sigui, has d'anar per la carretera alguns trams, no? I amb això el que fa és que puguis passar per les valls també, com obrir camí, que està ara mateix tancat, i que la gent també del poble tingui, saps? En plan, tingui una ruta per fer, que pot quedar bastant bé, la veritat. vale. Això és tot l'actualitat del poble, no? Fins al moment, no sé si me deixo alguna cosa. No em sona res. Bueno, després parlarem de la festa major, que és la setmana que ve. Molt bé. Suposo que em donarà temps d'editar-ho, Molt bé. si no m'enredes molt amb alguna secció que tinguis que fas editar molt. Hòstia, clar, això ha de sortir abans de la festa major. Sí. No, això si no me la lies, en poc ho puc tindre fet. Avui no crec. Vale, fas la teva secció? La faig ja de seguit? Sí. Vinga, va. Quina era? Fem la d'història ara, va. Secció d'història. Sueño con pelis de prueba, detrás de Pedro Guerra, cuentos de Papini, reír llorando con Fellini, siguiendo al Che, sueño ser un disidente, Rude en el 69, Punk en el 77, luchar con Robespierre, ver pintar a Goya, joder a la corona, robándole sus joyas, ser un miliciano en el 36. Vale, clar, és que l'altre dia va ocupar molt temps la secció, perquè vam fer lo de les cartes, vale? O sigui, avui per compensar aniré ràpid, perquè tampoc tenim gran cosa. Vale. Aquí del poble només sona res, que commemorem,
Avui és 9 de maig, no? No, 8. Demà el 9, que és el meu cumpleaños. Demà és el teu cumple? 22 tacos, xaval. En sèrio? Hòsties. I per què no ho celebren? Perquè em canso també de celebrar-ho cada any. Hòsties. No m'agrada fer anys, no m'agrada. Ho celebrarem avui, potser. Bueno, avui me felicitareu, suposo. Sí. Suposo que arribarem en aquella hora. Sí, home. No crec. Bueno, va. Doncs avui he mirat el calendari, que hi ha una pàgina web en plan amb efemèrides, o sigui, amb commemoracions, i no sé què en sabeu del Dia de la Victòria. A què us recorda el Dia de la Victòria? A nivell d'Europa. Home, el triomf d'alguna guerra, Vale. però Bé. fins aquí. Molt bé. Aquí me quedo. Vale, Pues de quina? de quina se deia? De la última... De la segona? Cristian, jo no. Vale, la Segona Guerra Mundial. Mundial. Molt bé. Doncs demà se commemora... La pel·lícula de Peaky Blinders crec que està ambientada a la Segona Guerra Mundial. Hòsties, ja ves. Sí. Diria. Ja arriben a la Segona Guerra Sí, Mundial. sí, surten nazis, surten... Vale. És que clar, l'última temporada acaba quan ja està el feixisme com pujant, no? Pues sí, pues... Molt bé. Pues bueno, demà se commemora 81 anys del final de la Segona Guerra Mundial a Europa, del final de la guerra a Europa, que és el 9 de maig, i és el dia de la victòria. I és curiós també, perquè avui he estat mirant justament que pel tema de la guerra a Rússia, Alemanya, clar, se commemora el dia de la victòria, que és quan els soviètics van prendre Berlín, els nazis, ¿vale? Quan els nazis se van rendir ja. I va ser quan els soviètics ja van col·locar la bandera soviètica al Reichstag, que era com el parlament nazi en aquell moment, i avui, clar, per aquesta data se commemoren, bueno, se fan manifestacions i tal i qual, i se fan desfiles de la victòria. Clar, a Rússia se segueix commemorant, però a Europa no se fa, perquè ara és com que confonen una cosa amb el recolzament a Rússia, Vale. davant la guerra amb Ucrània, no? Llavors he vist que han prohibit a Alemanya, han prohibit que la gent vagi als memorials que hi ha de víctimes soviètiques que van morir durant la batalla de Berlín, doncs han prohibit que la gent vagi allà a fer com exaltació, saps, del dia. No podem portar banderes. I si ho fa? Doncs multes. Bueno, no es ficaran a la presó, suposo, però sí, què us sembla, això a vosaltres? Us la pela. No, ara no, vull dir, és interessant, però no sé què dir-te, la veritat. Clar, penseu que és el dia de la victòria per a tota Europa. Vull dir que jo al no estar en aquell context no sé... Ja, jo no coneixo molt el context, però també penso que pot ser com a per a... És un conflicte global, com a per a no posicionar-se ara mateix cap a cap de les dues bandes, pues, per evitar problemes, pues, fan això perquè la gent no... Sí, perquè la gent no la liï. Sí. Però ja et dic, com que tampoc estic molt ficat en el conflicte, no això és tinc una opinió clara sobre el que s'ha explicat. Això és el que diuen ells, El que passa és que, clar... Té sentit, Sí, però és que al final no... Multar això ja potser no, però vull dir que no es vulguin ficar en aquest merder tal com està tot avui en dia. Ja. Però bueno, que hauria de ser com una data com a commemorar per a tota Europa. Però el que dius tu, jo crec que com que mesclen una cosa amb l'altra, que realment no té res a veure. Però clar, mesclen el règim soviètic de la Segona Guerra Mundial amb la Rússia d'avui en dia, clar, llavors per evitar conflicte... Bueno, això és com... 100%. No té res a veure, però és com la política del futbol. Vull dir... Sí. Sí, és el mateix, vull dir... Tu pots ser molt català, molt independentista, però anar amb la selecció espanyola, que jo no ho entenc. Com que no? No, hi ha gent que ho fa. Un munt de gent ho fa, no? Sí, en plan, jo no ho faria. Clar, que són dues coses que hi ha gent que no puc arribar a entendre. Que sentis els colors. Bueno, els colors no, pues no hi ha selecció catalana i la que tens més a prop és l'espanyola, que al final juguen jugadors catalans també. Ja, clar. Bueno, i també és un escaparat, vull dir que al final és un escaparat per la teva professió, que realment per a ells és la seva professió. Sí. O sigui, jo crec que també és el que dius tu, que és com el mesclar-se, o sigui, al no diferenciar les dues Rússies, la de Rússia d'abans i d'ara, pues eviten conflictes i diuen, pues prohibim fer això perquè no es lia al nostre país. Sí, I després també en Rússia potser ens castigui amb aranzels i coses així com està fent a molts països que s'han posicionat ajudant a Ucrània a la guerra. Pues Déu-n'hi-do, per no tenir opinió formada, en sap més que la majoria. Pròxim alcalde. No, perquè m'agrada llegir i tal, però tampoc no tinc una opinió molt clara perquè tampoc sé molt sobre el tema. Això m'ho has explicat tu. No sabia que ho havien prohibit ni res. Jo ho he vist avui. No sabia ni que era el dia de la victòria. Clar. Bueno, ja se sap que hi ha com el dia de la victòria, el que passa que ja últimament no se celebra perquè últimament el món està com
com molt polititzat, llavors no pots celebrar res, diguéssim, no pots commemorar res. Tothom molestes. Sí. No, si és tant com si és un cantó com si és de l'altre. Bueno, a mi em sembla curiós. No, sí. Sí, no, és molt curiós, sí. Però bueno, i l'altre tema que volia parlar, però que ja no sé si donarà temps perquè també és un altre debat, és el tema de... no sé si vols que passem a esports. No, tranqui. Sabeu la Lluça? Sí. Vale. No entrarem a la seva política, vale? Perquè pues, hi haurà gent que li agradi i ja està, en plan s'ha de respectar. Sí, no. Perquè estem en una plataforma que l'escolta gent de... No, i avui en dia s'ha de respectar tot. Sí, vull dir que cadascú té les seves opinions. Sí. Però ara està de gira per Mèxic, no sé si ho heu vist, i l'està liant pardíssima, tio. Però fent què? És que ella se pensa que és presidenta d'Espanya, llavors se'n va de girar pels països. Llavors, Però en plan, amb quina finalitat? en teoria, de promocionar-se. Vale. Però no sé si li ha passat algun cop ja que s'ha anat a algun país de gira i no hi ha anat cap mitjà de comunicació. Tu qui ets, saps? Tu no ets la presidenta, se'ls hi pela, bàsicament. Ja li va passar als Estats Units quan va anar com a... Me penso que va anar com amb el govern del Trump o alguna cosa així. I ara està a Mèxic i l'està liant pardíssima perquè està com defenent lo de tota la conquesta d'Amèrica. Com que defenent la figura d'Hernán Cortés, saps? De quan va anar a Mèxic, que va ser pues el general, o sigui, el conqueridor que va conquistar Mèxic, saps? Per la part d'Espanya i tal, i està com ara liant-la pardíssima que la presidenta de Mèxic li ha dit que se pire, bàsicament. O marxes o et fotrà un tiro. Sí. No, aquells no s'ho pensen gaire, vull dir, aquests països... Home, collons té, la pava. I dos dits de front, no. Potser. No en teniu, no, és que no... Té collons i poques neurones. Vull dir, mala combinació, la veritat. Però no para de liar-la, tio, no para de liar-la. Llavors, també, això m'ha generat com un debat intern. Un debat intern de fins a quin punt la conquesta d'Amèrica va portar coses positives, perquè ha portat moltes coses positives a nivell de cultura, també compartida, no?, amb Amèrica Llatina, i si ens hem de quedar amb lo bo o amb lo dolent, no? Que òbviament se pot reconèixer que va haver un munt d'excessos, però tampoc caure en el discurs aquest de la leyenda negra de que ho hem fet tot supermalament. No sé si teniu alguna idea, alguna opinió vosaltres. Jo sí. Sí? Sí, jo crec que la meva opinió... Encantat d'escoltar-ho, Martí. No, i tant. És molt difícil parlar del passat, que al final són temps que tu ara, jo ho veig una massacre, penso per lo que m'han explicat al col·le i així, doncs veig una massacre que es va fer, però en aquells temps crec que era tot molt diferent, llavors crec que opinar sobre el que va passar fa 500 anys enrere doncs és molt complicat, llavors jo crec que, com dius tu, s'ha de mirar el bo que et va portar tant a una cultura com a l'altra i quedar-se aquí, des del meu punt de vista. Perquè al final, fa 500 anys, potser és la vida que hi havia. I ara és una massacre, però en aquell temps potser per a ells era progrés, perquè era expandir-se al món. Total. I portar la civilització a gent que la desconeixia, segons deien, no? El discurs que tenien. Per això que crec que has de fer una balança i no quedar-te, el que dius tu, ni amb tot el dolent que van fer, que va ser moltes coses, ni només amb el bo, que van tant per la nostra cultura com per la seva. Crec que has de fer, no ficar-t'hi i pensar que és un progrés tant per a una cultura com per a l'altra. Claro, com que s'ha d'ensenyar tot, el dolent, no? Sí, i que al final no ho pots relativitzar, perquè al final són 500 anys enrere i el món era molt diferent. Total. Pues això hi ha molta gent que li costa, O sigui, algo que és com tan... hauria de ser tan... Bueno, que nosaltres estem com en un bando conqueridor. No ens han vingut a conquerir com a tal. Ja, potser ho veiem d'una altra manera. Sí, si li preguntes a un mexicà, igual te dius... Se victimitzen molt els mexicans en aquest tema, perquè ells també eren un imperi, que també tenien... O sigui, dintre de... quan van arribar allà no és que fossin tribus desconnectades entre ells, sinó que hi havia un imperi que era azteca, no? I aquest també tenia tota la resta en contra, que de fet aquests se van aliar amb Hernán Cortés justament perquè volien carregar-se l'imperi azteca. Vull dir que van molt de víctimes també. Bueno, al final és el que diu l'Humbert també, que clar, nosaltres també ho mirem des dels ulls que ens han explicat a nosaltres, que va ser un progrés pel nostre país en aquell moment. Però, clar, com perdre com perdre res. Clar, nosaltres va ser com guanyar riquesa en aquell moment i algunes coses que vam agafar d'allí les vam exportar cap aquí al nostre país. Però, clar, si ho mires des dels seus ulls, pues, segurament tenien moltes altres coses i tot és dolentes, segurament, perquè ho veuen des dels que són ells que van ser conquerits. Però, bueno, jo crec que és el que he dit abans, que no t'ho has de mirar com lo bo i lo dolent, sinó que va passar fa molts anys i no ho pots relativitzar i ho has de agafar la balança i la cosa bona i la cosa dolenta. 100%, jo opino igual, veus? No, sí.
Sí, jo veig igual. Vamos, que Clar i català, noi. tant la Lluís està allà liant-la, Sí. això està clar, com la presidenta de Mèxic també s'està fent la víctima tota Bueno, l'estona. però també entenc que una senyora que no pinta res allí pues no els hi faci gràcia tampoc, saps? Ja. És com si algú vingués aquí a parlar, un mexicà en aquest cas, a parlar coses que van passar a Espanya o sigui, dolentes per Espanya en aquest cas fa 500 anys, Sí. pues tampoc te faria gràcia. Sí, com si te ve ara el president d'Iran a dir-te que nosaltres hauríem de ser tots islàmics perquè aquí... Sí, perquè abans... Saps? Vull dir, sí, crec que és complicat. Clar. Però també entenc la reacció per part de Mèxic. Ja. tant. Bueno, doncs fins aquí, la secció. Vale. Passem als esports? Vinga. Esports. Futbol, i es foten a fotre normes, estan fotent un merder amb el futbol que n'hi ha per llogar-hi cadires. No t'agrada L'esteu el bar? avorrint el futbol. I tots cobreu, cabrons, tots. Tots esteu cobrant. I esteu... Avui a la secció d'esports no he mirat O sigui, he mirat que us queden 2 partits, un de plaçat i un que jugueu demà, pot ser? Sí. Hòstia, Ens no. queda El Linyola? Demà ens queda Linyola B, que és un molt bon rival. És el filial de... Bueno, el Linyola està aquest any per pujar a primera divisió espanyola de futbol femení i tenen molt bon equip. Després ens queda el partit de plaça contra el Carràs, Vale. que no es va jugar per la vaga d'àrbits fa uns quantes setmanes. Pues jo he agafat 10 preguntes i te faré 10 preguntes i et donaré 3 opcions. I hi ha una que és bona. Vale, a veure com d'informat estàs sobre el teu equip. Vale? Vale. La primera és, en quina posició està actualment el Juncosa femení? A, 5ena, B, 6ena, C, 7ena. 6ena. Correcte. Està dubtant. Aquesta la sabia, No, està dubtant perquè ara aquesta setmana vam perdre. Quants punts té actualment el Juncosa femení? A, te faig A, 23 punts, B, 24 i C, 25. Joder, que difícil. Bueno, d'estar al dia, que és l'entrenador. 24. Correcte. Toma ja. 24 Està punts. sumant. Vale. Quants gols a favor porteu? Des de casa podeu intentar adivinar-ho també. A, 27, B, 32, C, 35. 27. Incorrecte, 35. Ostres, 35 gols a favor. mai havia dit la més baixa perquè ens costa molt fer gols. Vale. Quina és la màxima golejadora de l'equip? A, la Ainara, B, la Maria i C, la Ainhoa. La Inara. Vale, sí, la Ainara amb 10 gols i les altres 2 amb 8, si no m'equivoco. La 5ena. Hi ha un equip al qual li heu marcat 2 vegades... O sigui, hi ha un equip que quan heu jugat tant l'anada com la tornada li heu fet 3 gols. Quin és? A, el Corbins, B, el Fonollosa o C, el Golmés. No, el Corbins. El Corbins. Tot és menys una de moment, eh? Molt bé, tio. A veure, aquesta, la 6ena. Quan t'enfades més durant un partit? A, quan perdeu sense que us ho mereixeu. B, quan no fan cas de les teves instruccions de jugadores. O C, quan baixa el jovent i la lien per allí i l'àrbitre et ve a dir que o els fas callar o paren el partit. La C. Perquè ja ho hem fet uns quants cops el partit. Agafo unes xinades. Jo no ho he presenciat, això. No. encara. Pues demà vine. Sí? Home, no Se li, sé. eh? No crec. Vale. Abans t'he dit les 3 que portaven més gols. Ara, a veure si saps quina és la quarta. A, la Júlia, B, l'Abril o C, la Martina. La Martina. Vale, correcte. Molt bé. De moment vas bé. Joder. On hi ha més gent? A, als entrenaments del Juncosa femení. B, a la festa major dels Torms. O C, els diumenges de ressaca al local. Els diumenges de ressaca al local. Vale, queden 2. Què patina més? A, una pista de gel. B, el camp de Juncosa, que no sé si ha jugat mai Cristian. Sí que he jugat, al Garrigues Cup. Has jugat? Sí, vaig arribar a jugar. O C, un tobogan. El camp de Juncosa. El camp del Juncosa. I l'última pregunta, que és, quin equip t'agrada més guanyar? A, l'Almacelles. B, el Borges femení. O C, l'Arbeca. El Borges femení. Més que l'Arbeca? Són molt xules, Borges, tio. Sí. I l'Arbeca? A veure, és que amb els dos les d'Arbeca potser peguen més. Amb els dos tenim molta rivalitat, però com el Borges també sempre ens ha costat molt més perquè tenen molt més nivell. I s'ho creuen molt, també. Sempre ens ha agradat molt poder-les empatar o guanyar. Ja. Sempre s'ho tenen molt cregut, aquestes de Borges. Sí. Vale, i fins aquí la meva secció. Molt bé. No sé
Ara que deies això d'Arbeca, vaig estar ahir, que tenia una visita amb la tècnica de turisme allà als Vilars, que és guapíssim allò, és una passada. Sí, jo hi vaig anar de petit amb una Sí, he excursió. anat també un parell de cops. Mola molt, és molt poc conegut. Bueno, és poc conegut. Joder, poc conegut. Bueno, És poc conegut, no s'explota, potser. Joder, lo que és una locura. Ja. En plan, a nivell de jaciments ibèrics, clar. jo és top, saps? No, en sèrio, bueno, da igual. Que tenen un camp de futbol de l'hòstia, Arbeca. O sigui, tenen instal·lacions... Bueno, la pista polideportiva, Ah, allà amb la blava. pista d'atletisme. Sí. Sí. Joder, vaig no. flipar. Vols dir que la era de entrada, futbol 11, la vols de futbol dir? 11, sí. Sí, però és que abans tenien un equip d'atletisme bastant guai. Ara no sé com està, però sé que abans molta gent anava a fer atletisme a Arbeca. Vale. Tenien un club d'atletisme bastant guai. Van al Foraster fa poc a Arbeca, Sí. I, hòstia, el Foraster ha perdut molt, tio. Fot cagar. No crec que ha tingut gràcia algun cop. Jo no, Bueno, jo no a mi les primeres temporades em van fer Sí, més gràcia. Per exemple, el capítol del FES és molt bo, Sí, està bé. però a mi els últims no... L'únic que em va fer gràcia va ser quan va sortir el pare del Serra, Ah, aquell noi que es va morir, Sí, sí, que sí. va tenir Això un m'ho va accident. Que és allò un moment bonic. Sí. Però es nota tant que està tan preparat perquè se'l trobi al mig del tros i així, saps? Vull dir, es nota tant que ha anat... Bueno, no sé, Sí. per gràcia. ja, no és, Sí. no és com la vida de veritat del poble, que te'l No, trobes, no. és com que està preparat. Ja, Abans d'anar diu, a veure, busca'm Sí, uns 4 crios, algú que algú li que- passarà el de la cooperativa, el de l'Ajuntament, Tot funciona així, clar. Sí. Sí, avui dia. però per gràcia, això. Ja, no és tan real. A pobles d'aquests que te l'alien en un moment. Agafes al... Bueno, clar, també és de vigilant qui agafes, clar, això és evident, però bueno, a vegades és la realitat del poble, És que també. al final... Jo crec que seria molt més graciós. Sí. Al final és l'essència del programa, no? Ja. Veure com és el poble com de és el poble de veritat. veritat. Ja, jo crec que el xaval, ell en si no deu ser una persona... com que deu fer un paper també. Òbviament. Llavors, que no crec que sigui així, no?, en la vida real. Llavors, pues tampoc, no sé, jo per exemple el Calleja, jo el veia, saps? I feia el mateix. Sí. I trobo que a mi em feia més gràcia quan el El veia. Calleja és molt bo també, I no sé com és a la vida real ell, potser també és com... És un perxat aquest. Ja. Se'n va escalar muntanyes. Ah, sí, i tot, vull dir. sí, és un màquina. No, el programa que feia Volando, aquell d'Espanya, estava molt xulo, la Sí. veritat, jo també me'l mirava i estava molt guai. Mundo Calleja, no sé com se Sí, primer Mundo Calleja i després Volando con Calleja o algo així. Vale. No sé si vols dir algo del futbol que creguis que... Bueno, no tenia res preparat, però no. No. Sobretot, bueno, sí, si hi ha que veure la gent del poble, doncs donar les gràcies a les entitats que col·laboren amb nosaltres i a la gent que s'ha fet sòcia i que baixa els partits, faci fred, faci calor, ploguin, a la gent de la Granyena, doncs pel suport sempre. Ja que som poca gent i doncs... Que tens el número de socis, més o menys? Sí, i el número de socis te podria enganyar, però un baremo jo diria que està entre els 85 i els 100 aproximadament. Guai. Jo tinc la targeta aquí, que Jo soc també dels últims. la porto a la cartera. Sí, però jo et diria que aquest any potser és dels anys que n'hem fet més, amb això del termo i tal, que ha tingut bastant Bueno, les èxit. bufandes també molen molt. I l'any passat les bufandes també són els 2 anys que n'hem tingut més segurament, jo crec que l'any passat vam superar els 80 i aquest any jo crec que estem una mica per sobre, entre els 85 i els 90 jo crec. Déu-n'hi-do. Molt bé, molt bé, molt bé. Clar, els nois no sé si fèiem socis, quan jugàvem a futbol els tios. Abans va haver algun any que sí, però no, ara amb les noies fa tots els anys seguits que ho fem, però amb els nois crec que els primers anys no es va fer. És que no me'n recordo, jo era molt petit, potser tenia 14 anys quan jugàvem els nens. Però futbol 11, encara. No. Nosaltres Nosaltres no hem jugat mai a futbol 11. Vale, és que avui, que també us ho volia dir, m'ha contactat com un col·leccionista que té una pàgina d'Instagram de Lleida i m'ha dit que volia, m'ha demanat si teníem samarretes del futbol 11 de Juncosa i fotos de l'equip. Sí. Com que en volia. A nosaltres també ens ha contactat per vale. el WhatsApp del club del futbol. Vale, és el mateix. Com que se les volen crec que és portar. el mateix perquè crec que és un noi de Lleida que és col·leccionista Sí. i hem estat parlant amb ell i tal. Vale. Però clar, nosaltres del futbol 11 ja no en tenim, llavors Ja. crec que li hem oferit si volia alguna del futbol sala dels primers anys i tal, però Vale, ho ha gestionat el Jacob, que és el que... Vale. Però penso que algú tindrà, no? Samarretes de futbol 11 que guardi. Bueno, Ja, això... però no li voldran donar. No és per donar-li, no? Entenc que no és per donar-li, no? Ah, no sé. És col·leccionista. És per fer o sigui, no sé, com que fa Jo li puc fotos. aconseguir, però no crec que se les hagi de quedar. O sigui, millor que se les quedés la gent que... No, jo perquè crec. les que queden són de gent que ha jugat i segurament li fa gràcia perquè Claro. ha jugat al poble i tal. I Jo en tal, tinc no una fa- a casa. Claro. Del pare. O sigui, crec que m'ha dit la Sara que en tenies. És més que crec que és per fer foto i publicar-la. Potser sí, no sé. Perquè té una pàgina on publica totes. I ara parlant de futbol, és que ho volia dir i ara no me'n recordava i m'ha vingut a el Madrid, no sé si esteu al loro del que ha passat. Sí. No. Aquell vestuari se desfà
Com? S'estan barallant. Ahir es van barallar dos, Sí. el Tchouaméni i el Valverde, i es veu que el Tchouaméni li va fotre barrada al Valverde, va caure, s'ha fotut cop de cap amb una taula i li ha fet un traumatisme cranioencefàlic. Sí. Després, el Rüdiger va pegant a tothom, va pegar amb un entrenador, Un un utillero... utillero i a l'Álvaro Carreras, i després l'Mbappé, que se n'en fot de tot, surt del vestuari cantant-se i jugaven, no sé quina setmana jugaven, ell en teoria està lesionat, me penso, i se'l van veure a Itàlia amb un iate amb l'Ester Espósito allí, saps? Què dius? Sí. Estan junts. Ah, vale. Però Vas molt perdut, jo. a l'entrenador se li ha anat de les mans. Està amb l'Mbappé. Sí. Bueno, jo crec que ja ve de més amunt, això. Jo crec que s'han anat les mans al Florentino, ja. Hòstia, però és molt bèstia, això de que Sí, s'abarallin home, així. que això passa en un club com el Real Madrid. I no s'amaguen, és lo fort, i no s'amaguen. Bueno, al final ho ha filtrat i ho han tingut que publicar, que han tingut que donar la cara. Avui al migdia he vist parlar al Figo, el Casillas d'això. Sí. Com algo, pues s'han barallat. Bueno, Per això d'on ve? Que es barallen... El mal rotllo, pues porten dos temporades sense guanyar res, Ja. no juguen a res. Ja. Però això els ha passat molts anys també, no? Quan el Barça estava a tope, que no guanyaven res. I al Barça també li ha passat molts anys també. Però arribam a un extrem d'aquests que s'està filtrant, que el teu equip s'estan pegant. És molt bèstia. Ai, que s'ha fotut un trau al cap, tio. Sí, vull dir que està en observació a l'hospital durant 24 hores per un traumatisme cranioencefàlic, vull dir, no sé, jo crec que s'ha genat de les mans, perquè al final ets un club de gent, estàs pagant milions i el que han de fer és donar exemple. Sí. Perquè a mi, per molt que m'agrada el futbol i el visqui com el que més, crec que el primer que has de fer un club que et segueixen milions i milions de persones a tot el món has de donar exemple. Pràcticament el més important, pues vulguem o no. Sí, per molt que a mi no m'agrada admitir-ho, per mi és el club que influencia més al món. Més que el Barça, Sí, històricament. i més ara que han fitxat l'Mbappé. Sí, històricament sí, ara que han fitxat l'Mbappé, que mou milions de masses també, jo crec que i el que no pots fer és donar exemple. Al final t'estan veient nens, que poden entendre que si te'n fas amb un company te pots pegar i no pots arreglar les coses com t'ensenya a l'esport, que és amb companyerisme i amb... Tu que has estat a l'esport base... Claro, jo he estat molt anys a l'esport base i, hòstia, que uns nens s'enfadin, bueno, nens, nenes, és igual, he estat molts anys tant amb nens com amb nenes, que s'enfadin, el primer que has de fer és que aprenguin a parlar les coses i que les coses se quedin al camp, o al camp d'entrenament o al vestidor. Que tenen d'entrenador ara l'Arbeloa. Sí. És ridícul, Aquell mane menos que l'Utilla. Claro, però el va ficar el Florentino perquè al final és el que el teníem en aquell moment i com que no volia que s'enfadés ningú, doncs va ficar l'Arbeloa. Sí, però treure el Xavi, que no et funciona, lo del Xavi, perquè igual que tampoc va funcionar el Xavi del Barça. No és que no funcionés, va guanyar 2 lligues. Sí, però el del Xavi Alonso, tu te refieres? Ah, Xavi Alonso, pensava el del Barça. No, va treure el Xavi Alonso, no? Va ficar l'Arbeloa. Sí, va durar. Bueno, I jo vaig a l'Arbeloa i vaig dir, farà el mateix que ha fet de jugador, saps? O sigui... Bueno, però jo crec que lo del Xavi Alonso va ser també perquè estaven enfrontats Xavi Alonso amb els jugadors importants. En aquell moment, a mitja temporada, va tenir que triar el Xavi Alonso perquè no se pot carregar 3 o 4 vaques sagrades del perquè va passar el jaleo amb el Vinícius, el Valverde que es queixava que no volia jugar de lateral i al final Esteu molt posats. va tirar per Lozano i va dir és més fàcil fer fora el Xavi Alonso que no carregar amb 3 o 4 importants. Potser és el que tindria que haver fet. Lo que li va passar a l'Mbappé, que li van operar l'altre ginoll que no era o alguna cosa així. Bueno, jo vaig a mirar si seguim. Sí, és molt greu, li fem a l'esquerra i li van mirar al dret, però això ho ha filtrat ell i diuen que no sap si és veritat. Si passa de veritat, Home, és molt bèstia. però com van ser un metge al Madrid i mirar l'altre ginoll i diu que em fa mal a l'esquerra perquè no li pots mirar al aquesta dret. gent en un dia van als Estats Units s'operen amb el millor metge que existeix i a la tarda ja són a Madrid una altra vegada. Sense canviar de tema, però deixant de parlar del Madrid, perquè a mi realment els equips grans me foten molta mania, la veritat, i el Madrid més, en plan com a empresa que és, el Florentino, me fa molt fàstic. Però és la globalització. Sí, però clar, me fa molta més il·lusió quan veig el Rayo ja a la final de la Conference, que no sé ni el que és la Conference. És com hi ha la Champions, l'Europa League i la Conference. Això és nou, no? No, És el quart any, crec, que se juga. És nou, pues. Bueno, el Betis va arribar l'any passat. Sí. Però per algú que no segueix el futbol ja com jo, és algo nou. Jo ho seguia abans, clar, però vull dir que és com el 7è i 8è de la Lliga. No, només un crec que entra a Conference. Sí, és el... Potser 2 entren a Europa. És quart, 5è i 6è i 7è a Conference. 5è i 6è entren a Europa. Vale. Però bueno, al final... Me fa il·lusió que estigui el Rayo allà, tio, per l'afició, tio. Un barri tan petit... Bueno, poca cosa, Vallecas és xunguillo, és... No, és obrer, és molt obrer. Bueno, sí, molt obrer, mola molt, tio. Un barri de gent treballadora. I que aquell camp no té ni gol. Que va, és l'hòstia aquell camp. Si no tenen quasi ni vestidors... Potser és més gran el del Lleida, tio. Sí, i tant. És més gran el camp del Lleida. Ja pot ser, ja.
El Lleida ja ha baixat. No, avui estem contents. Sí. Bueno, sí, que hi ha un inversor. Ho he vist. Bueno, ha entrat un inversor, a veure si tenim... En un moment hi havia 100 comentaris, nena. D'on és l'inversor? No se sap, han dit que a l'acabar la temporada donen més informació, Vale, però bueno, vale. jo, Sí, hòstia... que s'ha salvat per la campana. Bueno, en principi ha baixat a Liga Elit, però bueno, havia de pagar 1,8 milions d'euros si volia seguir jugant. A la mateixa lliga. Bueno, seguir jugant a... No, jugant a futbol. Existint. A futbol, existint com a la societat perquè deu molts diners a Hisenda. Però per males gestions que van haver. Però ara diu que l'inversor afrontarà aquest deute i el Lleida almenys podrà jugar a Lliga Elit o inclús potser comprar una plaça a la lliga que estem jugant ara si sortís l'oportunitat. Què lliga és la que estaven? Tercera R. Vale. Però bueno. La 5a categoria del futbol espanyol. Bueno, jo ho vaig dir, cada any que jugarà el Lleida a partir d'ara és una victòria. Sí. Sí, és així. Però això és el que s'ha de celebrar el futbol de la teva ciutat. Que per molt que ens agradi el Barça, hòstia, anar a veure el Lleida i apoyar-lo fins l'últim dia que duri. Jo aquest any he sigut bastant feca, Això- M'ha coincidit molt malament els findes. Això entra en relació amb la següent secció, no? Vale. Que és la que tinc preparada ja. Vale, passem de secció, pues. Vinga. Passem de secció. Vinga, va. Us he portat una nova secció, bueno, no és una nova secció, vull dir, serà especial d'avui només, perquè com els dos sou tan patriotes del poble, però també esteu vinculats a Lleida, perquè tu estudies a Lleida. Jo he viscut Has viscut a Lleida. Soc del Lleida. Tu estudies, treballes i vius a Lleida, Jo porto, vaig començar a estudiar l'ESO a Lleida i des d'allí que no m'he mogut de Lleida, com el que diu. però bueno, cada fin estàs aquí. Sí, no, com el primer. el poble és el poble, sí. Per això, com els dos som molt patriotes, pues us he portat com unes preguntes, ¿vale? En funció del que contesteu els dos, que bueno, que en veritat són fàcils, però vaja, en funció del que contesteu els dos, pues decidirem qui dels dos és més de juncosa. Decidiràs? O... Decidirem. Qui dels dos és més de juncosa, ¿vale? Quantes n'hi ha? Són poques, hi ha alguna que m'inventaré Vale, mentre ho vagi fent. Ara vine cap aquí i m'he recordat d'una molt bona també. Vale, comencem. Fer el cafè al bar el diumenge versus baixar a Lleida a dormir o veure el futbol, que tu feies també. Baixar a Lleida a dormir... A dormir el Martí. No entenc la pregunta. O sigui, què preferiu? Si fer el cafè al bar el diumenge, típic que té ressaca, que baixem el diumenge a fer el cafè al bar, o ja tirar cap a Lleida a veure el futbol, que tu fas algun cop. El futbol del Lleida. El futbol del Lleida, el que feu. Jo faig les dues coses, normalment. Jo si és el futbol del Lleida, me'n vaig a Lleida de cap. O sigui, no em perdo el partit. M'ho sento molt el cafè, però... Jo si puc també vaig a veure el Lleida. Jo- És que normalment vaig a fer el cafè i després marxo cap a Lleida. Jo no, jo normalment vaig directe a veure el Lleida. Sí, el Martí normalment passa i encara estic fent el cafè i jo marxo després. Vale. Pues punt urbanitat per tu, punt rural per tu. Vale. No, és que el cafè és sagrat, tio. Vale. Anar al tros o anar al gimnàs? Que... Home, per preferiment vaig al gimnàs. Ja. O sigui, jo no m'agrada una cosa ni l'altra, la veritat, però per triar, prefereixo anar al gimnàs, la veritat. Però tu vas al tros també. Sí, Allò al tros... però sí, no m'agrada anar-hi. no em Sí, vaig desagrada. ajudar el pare, però no... No em desagrada. Jo si tinc els auriculars... Fins i tot ja t'he acompanyat, me penso. Sí, jo soc més de anar a la granja. Jo al també m'agrada tros- més la granja. A la granja no em fa res anar-hi sempre que faig, però M'agrada més les bèsties. els dies que vaig al tros a ajudar el pare... Al tros a la granja. Bueno, Una cosa o l'altra. Bueno, llavors a la granja 100%. Sí, Vale, també. sí. Vale. Abans que el El gimnàs... que passa que al gimnàs pots anar i no fotre res, allà si hi vas... Ja. No, però jo prefereixo anar a la granja. Bueno, hi ha gent que hi va i no fa res a la granja. Això, tampoc. bueno, també. Ja. Nosaltres ja. Vale. Cassola versus sushi o pizza o hamburguesa? No, Lo que mengeu a Lleida quan aneu. Cassola. Jo la cassola, com que no en menjo quasi mai, hòstia, el dia que en fem Clar, és això. l'agafo amb ganes, saps? Vale, total. No és una cosa que facis cada setmana. Home, que cada setmana te dona algo, No. Te dona algo. Bueno, és com un estofat. Ja, És un merder preparat, però també. és molt bo, de fet. O sigui, jo aquestes coses que són així sol de festes típiques, Sí, sempre exacte. per davant de tot, perquè una pizza, un sushi, una hamburguesa la pots fer quasi cada cap de setmana que anem a sopar I un el Martí dissabte a o Lleida així. pot demanar que li porten a casa, també. Claro, aquesta seria una altra. Vull dir, No, però sempre cassola, plat de la padrina, el que sigui, sempre abans que anar a menjar por ahí. Vale, perfecte. Lligar de festa major o pel Tinder? O plataformes? festa No, festa major 100%. Festa major. Tinder, Bumble, el que tingueu, si és que teniu ho alguna veig molt a lluny, el Tinder. Ja.
Jo dic que ni una cosa ni l'altra. Jo ho intento de tot arreu, però... No, jo he dit que el que m'agrada més, el que ho faig molt, tampoc. Vale, tenir l'ex al poble o tenir una ex a la ciutat, clar. A la A ciutat. la ciutat, Cabrón. d'aquí que te la creuis potser passen 4 mesos. Aquí perdeu, aquí perdeu. Aquí al poble, te la trobes cada dia. Està sentenciat. Bueno, a Lleida te la pots trobar encara. Sí, però no es mouran, però... Fas veure que no la veus i ja està. Ja. Aquí si te la trobes, quasi que has de parlar perquè És que no a pots una evitar. festa a Lleida et trobes la teva ex, quanta gent hi ha al Biloba. Sí, passes i ja està. Aquí si te trobes a la festa major, tio, o te trobaràs a la barra, o sense voler xocaràs, o al lavabo, o Ostres, al costat del seu grup d'amics. Sí, la veuràs que se'n va amb un altre, o és del teu grup d'amics. O... Sí, sí, és veritat que jo a Lleida no he trobat a ningú, quasi. O sigui, si no quedes amb aquella persona, és veritat que no... Bueno, en relació amb aquesta, si teniu una cita, què preferiu? Portar-la aquí al poble o quedar a Lleida? A Lleida. Sí, sí. En plan, jugar com a visitant, eh? Sí, sí, no, perquè aquí se sabria ràpid. Jo també. Jo també. Però no, tu ja... 100%. No, tu no. Jo les tinc a... Tu vas tingut a Lleida. triant aquí, al... No, però tu no me vas donar l'opció. Va, Era entre bar Sí. i por ahí, no? Però no me vas donar l'opció. està tancat. It's closed. Vale, va. Ah, ho he entès en anglès. Ah, Està tancat, està tancat. les claus ha dit. Qui hi ha? Són els crec que volen els claus del local. Ah, me penso que sí. S'imagina? Vale, fer el vermut a la plaça el cap de setmana o anar, no sé si sou de centre comercial vosaltres. No, a mi no m'agrada gens de No, compres. jo zero també de compres. Vam anar una vegada junts a a Puerto Venecia. Ah, a Zaragoza. Sí. I no, hòstia, és que jo veig tanta cosa que m'ho compraria tot i no em vaig comprar res. Me sabia un greu... I mira que no soc gens de rata, A mi m'atabale també. Hi ha tantes botigues i tant de tot, prefereixo tot anar tan a car. una botiga un dia de Lleida i tal, Això és agafar el que el que em fa falta i marxo, no m'agrada jo anar igual. voltant i mirar coses, però després, buah. Jo un cop vaig anar també a Puerto Venecia i me va entrar ansietat i vaig haver de marxar, tio. En plan, venia de França de treballar allà, collint, saps? I arribo allà i de cop veig tanta gent i dic, hòstia, no estic preparat. Me'n vaig anar corrent, Un tio. golpe de realitat, no? Te ho juro, Ja, tio, ja, ja. te ho juro. No, jo el vermut m'agrada molt. Jo també, el vermut aquí a la plaça, tio... Ho disfruto sí, molt. Ja ho sé, en veritat, ja us he vist. Jo ho disfruto molt, m'agrada molt, no sé. Vale, doncs aquesta és el mateix que l'ex, no? Saber qui és tothom No o... no piquis perquè se sentirà. He picat? Estàs així amb la taula mòbil. Ah. Saber qui és tothom o anonimat? Tothom. Sí, està guai, aquí conèixer tothom. I saludat pel carrer. Sí, saludar tothom. Adéu. Vale. Ara que s'acosta l'estiu, què preferiu? O sigui, amb què us quedeu? No crec que preferiu cap de les dues. Les mosques de Juncosa a la granja o els mosquits de Lleida, tio? Que també ha de ser tela, eh? A la granja foten què els és més meus. Jo me quedo amb els mosquits de Lleida. Sí? Sí, les mosques. Al final, si no vas pel costat del riu, potser Sí. no... Ja. Si no vas pel costat del riu... És que el canal també, tio. El canal també... A veure, Ja. n'hi ha bastants a Lleida, però Sí. bueno, al final, mira, però és que les... A Ricard Vinyes potser no aniran tants, o què? No, però per exemple... Una fonteta o algo igual. Allí a l'Ultra Castells, que anem bastant a fer allà a fer un veure, tio, buah, allò està ple també pels arbres. Sí, jo prefereixo Al principi de l'estiu les mosques al Sí, xiringuito. no, sí, és insuportable. Jo prefereixo els mosquits 100%. Les mosques Jo tio, que diria són que també. insufribles, tio. Jo diria Són que insufribles. Quan vas a donar llet a la granja... A la granja et buah. fas fotre, saps? Sí. Però quan te'n vas al Però bar o al quan xiringuito no veure, tens sí. ganes Ja, de estàs allí tindre el braç tatuat de tranquil·litat. És mosques. que a mi m'irrita moltíssim, tio. Però molt, eh? És molt molt, sí. Sí, sí. Bueno, fins ara de moment bé. O sigui, ara que està fent com fresqueta i tal, guai, se pot suportar. Fins a Sant Joan, bé, ja veuràs, després aquella setmana... Ja te digo, tio. Però Sembla que he obrit les portes. Sí, sí, vinga. Vinga, va. Vale, després, no sé qui ha guanyat dels dos, vale? Però bueno, faig el test definitiu ja, i després ja sumaré i ja ho posarem, vale? El test definitiu és... Si viuríeu sempre a Juncosa? Vosaltres? En Sí, plan, sí. Jo també. Vale. Si renunciaríeu a Juncosa per la feina? No. Depèn. Depèn de quan estem parlant d'això, de lluny. Ja. Per exemple, si m'he d'anar a Alemanya cobrant 6.000 euros al mes, doncs potser 2 anys sí que ho faria. O a Austràlia, saps?
però sempre, jo tinc clar que sempre tornaria. Ja, jo també dic el mateix, o sigui, jo renunciar durant un temps per poder viure millor, sí, però jo renunciar, per exemple, perdre la meva casa aquí, mai. No, vendre-te-ho i tot no. Però pues, si m'ho has de vendre, dic no. Clar, renunciar a tot, renunciar a tot, no tornar, no? No, jo mai. Prefereixo quedar-me aquí 100%. Sí. Molt bé, ja crec que heu demostrat que sou autèntic patriotes. Ja està. Empate tècnico. No ens has ficat molt entre les cordes, tampoc. No, ha sigut soft. Sí. Bueno, sí. Al final també teníem les coses clares, vull dir, Sí. renunciar al poble. Jo quan vivia a Lleida, boig per vindre. Sobre jugar a futbol, que hi havia molts dies que n'hi baixava, que estava 2 setmanes a vegades sense venir, perquè jugar un dissabte a les 9 a Cervera, saps? Pues depèn de com hi hem quedat a Lleida. Tens una secció, no? Tu també? És l'última del català meva, però primer hem de parlar de la festa major. Jo faria l'últim. La festa major? Sí. Vale, doncs passem a la secció del català. Jo cada vegada que agafo el cotxe i vinc a Barcelona, tio, em poso negre, tio, és que els mataria a tots, perquè és que, clar, et passa un patinet elèctric, una moto... Sí. Bueno, vehicles que no he vist mai, també. No sé, una roda, hi ha gent que va amb una roda. Sí, els monorrodes. Li fotem, la secció del català. Avui us he preparat un joc que m'he copiat, no m'he d'amagar, de la sotana. Vinga. Que és un joc que fan al final dels programes, que ells van tirant pistes, és una competició. Van tirant pistes i cada vegada heu de dir un jugador. O sigui, totes, n'hi tinc 2 per si la primera l'endivineu molt ràpid. O sigui, sempre són pistes del mateix jugador. Començarà el Martí dient un nom, després tu. No l'han endivinat, jo us dono una altra pista. Jugador de futbol? Sí, jugador de futbol. I que té en català? Perquè és català. El jugador? Sí. Bof, però jo no me'ls conec. Bueno. Vale, comencem. Vale. Va debutar l'any 2003 a Primera Divisió. 2003. Vale. Tu has de tirar un jugador, Si no, dius passo i ja està. Pots dir animalades, Jo diria Carles Puyol. Carles Puyol. Iniesta. Iniesta no és català, tio. Ai, merda. Perdó. És igual, no era Iniesta ni Carles Jo Puyol. crec que el Puyol va ser abans. Ja, però del 3. no em sortia. Vale, va jugar un total de 6 temporades a Primera Divisió Espanyola. A primera, només? Primera Divisió espanyola. Vale. Jo dic que l'Oleguer Preses. Merda, anava a dir que també. No puc repetir, no? Bueno, vale, dis, no passa res. Què? Dis. Puc dir Oleguer? No, perquè... Ja. Català, primera divisió. El Tamudo, tio. Vale, l'han adivinat el Martí. Cabron, tio. Vale, Te juro que ho anava a dir. Sabia que passaria, per això me n'he preparat una altra. Vale. Les següents pistes eren: va guanyar una Champions, després del Barça va jugar a un equip europeu, va compartir vestuari amb Leo Messi, es va retirar als 32 anys, sempre ha expressat públicament la seva orientació política. Jo no me la sé. Anava a l'entrenament amb una Volkswagen Califòrnia i es va negar a anar amb la selecció espanyola. Que grande. Sí, és l'únic. O no? Sí, per mi sí. Bé, havia pensat en dir que és com un joc perquè puguin jugar a casa, també. Claro. Vale. Anant adivinant. Vale, en tinc un altre preparat. Vale. El que farem ara és, primer començaràs tu i a la següent pregunta començaràs tu. Vale, anirem fent així una vegada cada un per fer-ho... Per cada que hagis dit Oleguer haguessis guanyat tu. Vale. O sigui que ara em toca a mi, no? Així és més just. Vale, sí. Però no començaràs tot el rato tu. Ja ho sé. Una de cada. Vale. Va debutar a Primera Divisió el 1990. Dios. I català també. Català, els dos. 1990. El Guardiola. Ai, el Guardiola, te ho juro. Buah, ni idea. Pot passar? Sí. Passa. Bueno, és una merda, tio, els han adivinat els dos. Jo t'ho sé que m'anava a dir, tio. M'ha fotut el joc en l'aire, loco. És que jo abans era fan, Hòstia, tio, però m'he preparat dos superllargs i els heu adivinat superràpid. Mira que hi ha jugadors catalans. Ja, tio. És que si us fico un que no sabeu, també... Ja, però jo em pensava que aquest segon seria en plan superxungo. Jo he dit per Guardiola per allà, perquè em quadrem l'edat. Va ser... Les altres pistes eren que va fer un total d'11 gols oficials a Primera Divisió, va jugar 12 temporades al Barça, sí. Va compartir vestuari amb Roberto Baggio, que aquesta potser dic que així els destarotaré, però no m'ha arribat aquí. A la Fiorentina, no? Va formar part del Dream Team, el 2008 va fer la primera temporada com a entrenador a Primera Divisió, ha guanyat la Lliga a 3 països diferents i amb 2 d'ells la Champions, i va ser creador del que li diuen el millor Barça de la història. Pues us en podeu anar, no us diré jo, perquè tio... Bueno, però la veritat que era molt xulo, està molt guai. Llàstima que hem tingut sort també de desencertar-les tan ràpid. Sí, que som uns màquines també, no ens traurem. Us ho he ficat fàcil. Sí, però... Sí, us ho he ficat fàcil, però cap dels dos havíem nascut. Bueno, amb el Oleguer sí, però érem molt joves.
Sí, però eren fàcils, em pensava que el segon seria més És que dic, el Cristian si li fico... No, jo... Bueno, hagués fet un xungo, doncs, igual haguéssim arribat a l'última i no ho haguéssim Jo era molt friqui, jo te puc dir totes les Champions, les finals, fins que vaig deixar de veure el futbol. I per què vas deixar de veure el futbol? Per tot pel negoci que s'ha convertit. Com que perd molta gràcia. Este comunismo. No, és veritat, és que l'altre dia parlàvem amb el Luis, el puto Luis, tio, també m'ho deia. El Luis sí, era fan també. Madrid, segur. I m'ha dit igual, tio, veo lo que s'ha convertido i no només el futbol, altres esports que també m'agradaven, que seguia. I no esports, vull dir tot. És que fot molt fàstic tot. Bueno, al final és el que té la globalització, que hi ha tants diners per gastar. Quina merda. Tot és un negoci. A mi m'agrada molt, la veritat. No, a mi m'encanta, jugar-lo m'encanta. No, jo veure'l també, tio. Sí que és veritat que abans era més bonic, era més autèntic, però a mi me segueix encantant. I anar al camp i sí, jo sobretot anar al camp de l'equip de la ciutat, sobretot, no té preu, tio. Bueno, i tu vas anar molts anys a Barcelona, al camp. Sí, jo vaig anar quan estava a Barcelona vaig estar molt... També has viure a Barcelona? Sí, un any. Vaig estar un any allà estudiant. Ah, molt bé, mira, no sabia això. Bueno, vaig estar fent primera carrera, vaig deixar la carrera allí, i durant aquell temps vaig estar anant bastant al Camp Nou i és molt bonic, al final. El Camp Nou, Camp Nou, sí. Que el d'ara també deu ser guapo, no he anat, però... Bueno, jo no he anat, però tothom que coneixo que ha anat diuen que està quedant xulíssim. És que un anem mirant, tio, i un partit contra el Betis te foten 300 euros. Sí, que sí, que va. Però és que si anem jo i la Gemma són 600 euros. Sí, Dios. No, jo vaig anar a mirar per anar abans d'acabar l'any, per veure abans d'acabar la temporada, i és impossible. Un partit contra l'Alaves te valia a un lloc mig potable 200 euros, tio. I aquest cap de setmana contra el Madrid? No cal ni que ho miris, perquè... Que de 500 el pitjor puest. I només queden entrades VIP, s'ha vengut tot. Avui hem parlat bastant de futbol, que no diguin després que no heu parlat de futbol, ha vingut el Martí i no heu parlat de futbol, avui sí que hem parlat. Lo que com estem tan a gust, sense oblidar que estem gravant i haurem d'acabar en algun moment, passem a l'agenda cultural, que és l'últim ja. Passem a l'agenda cultural. Venga. Hola a todos. Bueno, este vídeo es un vídeo para que lo difunda todo el mundo, para ver... Vaig de menys important, no volia dir això, de menys urgent, bueno sí, a més urgent, o sigui l'últim és la festa major, no? Que és la setmana que ve. Què és el més urgent o el menys? Bueno, és el més urgent i el més important, no, realment, de lo que hem de dir, de l'agenda cultural. Garrigues en Flor, s'ha presentat la teva padrina també. Sí? Home, ella té Garrigues en Flor tot l'any. Sí, aprofita. Clar, ja no fa per Garrigues en Flor. Però bueno, mira, si guanyes alguna cosa, pues... Sí, bueno, l'any passat va guanyar la Cati i el Carlos, li van donar un lot. Però és que aquella entrada és molt bonica també per... Sí. Bueno, no sé, simplement això, en plan, desena edició, se segueix fent. Encara es poden apuntar, la gent? Fins al 21 de maig se poden apuntar. Jo estic fent inscripcions i s'han d'enviar les fotos. Si algú més se vol apuntar, doncs guai. El Calixto també l'ha apuntat. El Porxo, la presidenta del Porxo també s'han apuntat. No sé si per associació de dones. Les dones, diria. Vale, aquest és un tema. Setmana cultural, que és molt més enllà, però ja tenim quasi bé tancat. Vull dir que guai, ja tenim... Se pot donar alguna... Jo crec que estarà prou bé, la veritat. Però no es pot donar cap spoiler. No només... Sí que se pot. Bueno, es farà el 26 i 27, se fa el de Ajuncos de Llegim. Correcte, el fin de d'abans. Ja estan tots els escriptors quasi que tancats. Si no m'equivoco. I després, que això em cau amb divendres i amb dissabte, i després ja, diumenge no sé si es fa alguna cosa. Diumenge ja, me penso que també hi ha alguna cosa d'Ajuncos de Llegim, i si no hi ha el cine. 3 dies? No ho sé, enguany, no ho sé. Jo crec que és divendres i dissabte. Vale, doncs hi ha el cine. Del Gaudí? Sí. Vale. I després ja tota la setmana següent ja... Sí. Bueno, me falta algo pels padrins. Algo podríem fer pels padrins també. Pensarem això. I per la canalla en general, però lo de més, pues bueno, les cassoles com sempre. Oh, les cassoles, quina ràbia, tio. El divendres volem fer festa també nocturna a la piscina. Bueno, això ja... Vull dir que com a projecte, no sabem encara, ho hem d'acabar de perfilar. Això es pot explicar? O t'estàs anant de la llengua? No, clar, ho puc explicar. Vale. Per què no? Vale. Hi ha una cosa guai també, que vindran de l'Astronòmic del Montsec a explicar-nos lo de l'eclipsi del dia 12 d'agost, perquè també per saber d'on ho podem veure. De la Setmana Cultural. Sí, la Setmana Cultural també. I van contactar ells i ja vam tancar, no sé si és el dimarts que vindran. Hem comprat les ulleres també ja per veure l'eclipsi per tot el poble. I ja les tenim. Ostres, que guai. I una cosa que no hi ha tema. Allò encara no se pot saber. Vale. No se pot saber encara.
Està en procediment. Però se sap, ja ho vam dir, no? Bueno, No ho vam dir en un altre podcast? s'ha de deixar caure. Vale. Ho deixem així. De moment sí. I... jo volia dir una cosa, el de Garrigues Cup, enguany, no es voleu presentar? En teoria es fa, el que jo no me n'encarregaré. Clar, es fa. Jo estic al grup, sí. Vaig marxar jo et vaig ficar tu, perquè Sí, l'any passat ho estan parlant, ja vaig escriure pel grup que tenim de l'any passat i va contestar molt poca gent. Ja. Vull dir, no sé, hem d'acabar de parlar amb els que l'any passat. A mi em molaria, no estàs al també. grup? No estic. Pues te fico. Si us falta gent, bueno, si no també, jo vull jugar. Sí, te fico, em pensava que estaves. No. Com que l'any passat vaig jugar algun partit, pensava que estaves al grup. No, vaig venir partits sueltos, però no... Pues ja I el Toni m'ha dit, va, fot-lis una empenta, tal, aviam si s'animen, que tenim 5 de moment inscrits, 5 equips. Bueno. I tio, a mi em ve de gust. Havíem ficat pel grup que s'havien inscrit el Cervià i la Floresta també no estan... La Floresta? Sí. Guai. Quina mandra, no vindre allà. No, hi ha equips de més lluny. Al Toni li diem que mos fiqui a casa contra la Floresta i ja està. Vale. Ara sí, festa major. Vale. Bueno, curteta, 15, 16, 17. L'any passat queien 4 dies, perquè el dia del patró el dijous, però aquest any són 3 dies només. Divendres, dissabte i diumenge. Sí, que jo crec que divendres és la festa, és el dia del patró? És el dia del patró, però és el dia del ball. Però és festa local, divendres? Sí, la festa local, sí. És el dia del ball i bueno, la festa com a tal, el que és nit, és el dissabte. Bueno, el divendres fan ball de tarda, no? De 8 a... Com tot el dia? Bueno, ja primer hi ha processó i missa, que la processó ja hi ha música, després hi ha les sardanes, vermut a la plaça, sardanes... I a la tarda... Ball de tarda... Fins a quina hora, de 8 a? Pues no penso que comença a les 6 ja. Vale. Ja sí, és algo així, no? Que és el dia de la coca. Sí, és ball de tarda, després de fer la coca i ball de nit. Sí, eso és tot, lo de sempre, me penso, no? Vale, guai. Mateixa orquestra que l'any passat. Dissabte feu la botifarra, no, pel matí? Al matí fem la botifarra al jovent. I bueno, ja està, la festa del diumenge. No, dissabte després a la nit hi ha grup de versions i DJ. Sí, i la Rosario fa el sopar. La Rosario fa el sopar. No sé fins a quin dia es pot apuntar. Fins dilluns. Així no ho tindré editat. Da igual. La gent ja ho sap. Vale. I ja estaré a la barra, de fet. M'han pillat per la barra. Sí, no sé si podré disfrutar tant, però bueno, si disfrutarà d'una altra manera. Amb més responsabilitat. Però el dissabte fiquen barra ells a baix. Sí. Fan el sopar. Sí. Jo estaré a barra als vermuts, als 2 vermuts, perquè el diumenge també hi ha vermut musical, que ve un grup de jazz i de més. Bueno, jazz com soul, millor dit. I diumenge? Això. El grup aquest de soul? Sí. A la tarda? Al matí, a la tarda ja... Al matí al vermut? Sí, al vermut, a la tarda ja per la canalla. També hi ha futbol, no? Dissabte a la tarda? El dissabte a les 5 de la tarda hem ficat el partit de futbol aquí. El d'Alcarràs? L'últim, no? Sí, l'últim de la Lliga, sí. A liar-la? Sí. Hem d'anar a liar-la. Passarem amb bengales, Martí. Sí, hem de fer poble i disfrutar de la festa major i del futbol. I tant. Molt bé. Vale, aviam si podem projectar el cartell, que se'ns oblida sempre. Sí, i tant. Ja està. Si s'edita abans, clar, si no da igual ja. I pues jo ho he dit tot. Perdó. Ja teníem tot. Tens algo que t'has quedat amb ganes de dir? Perquè nosaltres anem xerrant i aquí... Bueno, l'únic que m'agrada dir és donar les gràcies a l'Humbert i al Cristian per deixar-me venir aquí al podcast i parlar sobre l'actualitat del poble i explicar una mica el que fem al futbol i com estem d'actualitat del futbol. Molt bé. Sempre que vulguis, Vull dir... No, sí, al final gràcies a tu per venir. Un podcast amb tots els invitats. Sí. Ho podríem fer. A l'estiu també hem dit de fer... A l'estiu hi haurà podcast... Digue-ho tu. A la bibliopiscina i després un al xiringuito. Podcast xiringuitero, que estaria xulo. Que serà una liada, que ja veuràs, perquè anirà venint la gent, fotran ciroll i... Allà sí que podríem fer servir les tasses, no? Quan estiguem al xiringuito. Farem servir les copes diverses. Normal. No t'enganya ningú. A la Jordi Guai, no? Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Martí. A vosaltres. Pues bueno, moltes gràcies al Martí i a vosaltres per escoltar-nos i... Fins a la propera, que esperem que no sigui dintre de 2 mesos. No. Pues bueno, va. Adeu. Me pancha que fue su gran actitud. Johnny Rapeta al Bruset y buscar la llum. Me pancha que fue a cosas como un root. Y aquí dame de beber y buscar la llum. Me pancha que fue su gran actitud. Johnny Rapeta al Bruset y buscar la llum. Me pancha que fue a cosas como un root. Y aquí dame de beber y buscar la llum. MGT los socis. Vaya, primo.